Avui som a Olot, capital de la Garrotxa, comarca amb una llarga tradició culer. I avui som aquí per conèixer una jove penya que fins fa poc estava dins d'una altra penya. Un moment. Jove penya que estava dins d'una altra penya? Ah, vindria a ser com un Barça B, que està dins del Barça, però que no és el Barça... Bé, doncs això,